abrupte, tranquil, lluminós. A mi aquí m'arrela que vaig néixer a Pollença, som pollencina, i aquí és un lloc allà on varen néixer els meus predins, els meus repredins, allà on jo he crescut i allà on també he vist néixer i créixer els meus fills. El meu lloc especial és aquí Boca, supos que perquè els meus predins des de molt petits ja estaven aquí a Silla conreant les terres de Silla i essent el que abans era una casa de figueral, i jo venia fins aquí, i pujava fins aquí i aquí me contaven les meves primeres històries que qualcunes són llegenda, qualcunes són reals, però que en aquell moment era un món màgic i que he seguit fent-ho any rere any i he seguit venint aquí i venc molt sovint. Jo crec que és un lloc tremendament especial, supos perquè tinc moltes emocions viscudes i els revisc quan venc aquí. Un raconet és un raconet allà on encara l'home no hi ha posat molt la mà i és un raconet tranquil, allà on un pot sentir, pot treballar totes les seves sensacions. Aquí té una olor especial, fa un fred especial i a l'estiu fa una calor també molt especial. Crec que és un lloc que s'adapta a Notens i a la climatologia. Pau, tranquil·litat, i crec que me camufla dins la natura i som el que hauríem de ser tots els humans, una part més de la natura, un ésser viu. Com m'agradaria? M'agradaria que no s'hi construís, que es quedés així, però també m'agradaria que quan la mà s'enfada i la tramuntana bufa fort, deixés de treure la brutícia que treu avui en dia. Això voldria dir que els humans mos han civilitzat. Un avistament especial és l'àguila peixatera i especialment veure-la creuar des de lo que és la Boca fins a la vall. Doncs que quan vengués aquí gaudís moltíssim del paisatge, gaudís moltíssim de tot, però que aquest turista que mos visitàs també intentàs emplear totes les sensacions que mos pot donar un lloc. Les olors, l'olor d'un romaní, la de la mata, que escolti les cigales cantar, que per favor quan crui per arribar, cruci tota la costa per arribar fins a la platja, gaudesqui de tots els sons que pugui sentir, no vagi ni amb música ni amb aquestes coses que amb el telèfon mòbil, enviant missatges o fent, perquè realment té una màgia que és molt important que la puguem gaudir.